La seu de l'Institut d'Estudis Penedesencs a Vilafranca va acollir dijous la primera reunió per a la constitució de la taula institucional de seguiment de l'Inventari del Patrimoni Cultural Immaterial del Penedès. A la reunió hi havia representants de les Diputacions Provincials de Barcelona i Tarragona, els Consells Comarcals, el Departament de Cultura de la Generalitat i l'Institut d'Estudis Penedesencs, que està liderant el projecte. L'IEP va iniciar la redacció del projecte d'Inventari del Patrimoni Cultural Immaterial del Penedès fa un any i mig. Les seves arrels se situen en el Llibre Blanc de la Cultura del Penedès i el projecte pren com a referència l'Inventari del Patrimoni Cultural Immaterial de les Terres de l'Ebre, que s'està realitzant. La constitució de la taula institucional és un pas més en l'aplicabilitat que ha de tenir en el futur l'inventari. O sigui, un inventari que recollirà un patrimoni immaterial classificat en 7 categories, que hi ha festes, que hi ha oficis, que hi ha tradició oral, etc. I llavors com aquest recull pot tenir una aplicabilitat al territori. Pot ser útil en el sector enoturístic per rutes guiades, per complementar relats de visites, pot servir per multitud d'oficis artesans, per enriquir les festes i tot el sector i tot l'àmbit, sobretot de l'enoturisme en el cas del Penedès. En aquests moments, l'Inventari del Patrimoni Cultural Immaterial del Penedès disposa de les bases tècniques, humanes i econòmiques per poder engegar definitivament el projecte. El director general de Cultura Popular, Associacionisme i Acció Culturals del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Lluís Puig, destacava que l'inventari pot derivar en accions de salvaguarda sobre el patrimoni immaterial. L'inventari el que fa és aprofundir moltíssim tot allò, agrupar tot el que s'ha fet de recerca fins ara, posar-ho a disposició, posar-ho en sintonia amb el que està passant ara al segle XXI i establir també mesures de salvaguarda. Si això es considera patrimoni, quines mesures de salvaguarda contempla aquesta comunitat perquè això no desaparegui. Sigui si es fa formació a les escoles, sigui si es fan elements promocionals, etc. Per tant, és bo saber allò que les comunitats de persones consideren que és patrimoni immaterial i és bo també fer la reflexió de quin és l'estat d'aquest element cultural el 2017 i el 2018 i, per tant, i què volem que se'n faci d'això. Aquestes accions i d'altres a l'entorn del patrimoni cultural immaterial compten amb la promoció i suport del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya i de l'Institut Ramon Muntaner.